Fins al segle III abans de Crist no hi havia una llengua grega unificada. Per raons geogràfiques i històriques, a Grècia hi havia diverses dialectes. Quants dialectes hi havia a Grècia? En total són 5. Quins són aquests? L'arcadico-xipriota, l'eòlic, el dòric, el iònic i l'àtic. I quines diferències trobem? Depenent de la zona geogràfica, hi havia un dialecte o un altre. Em sembla molt interessant. Em podries explicar més coses? D'acord, Yasmina. L'arcadico-xipriota es parlava a Arcàdia i a Xipre. L'eòlic es parlava al nord d'Àsia, Lesbos, Tessàlia i Beòcia. El dòric es parlava al Peloponès, al sud d'Àsia, Creta, Rodes, Kos, Tera i al sud d'Itàlia. El iònic es parlava a Eubea, Cíclades i Àsia Menor. I l'àtic es parlava a Atenes i als voltants. Moltes gràcies, Paula.